Seguim amb la segona sessió d'aquest matí, amb la intervenció en domicilis amb pobresa energètica. Ens acompanyarà el Ramon Alborna Rovira, tècnic de Servei Social, d'Acció Social, el Pau Aguiló, tècnic de l'Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental, la Sílvia Llimós, tècnica de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat, i finalment l'Ània Pluma, arquitecte i responsable d'organització de l'Oficina d'Habitatge. Comencem tot seguit la sessió amb el Ramon Alborna, sisplau. Hola, bon dia a tothom. Bé, us presentaré una miqueta un programa d'auditories i intervenció en habitatges en situació de pobresa energètica que estem fent a la demarcació Barcelona, que hem començat a executar durant aquest any, i en tot cas comencem, us passarem un petit vídeo institucional que explica i us situa una miqueta en el programa, i després els meus companys i jo us explicarem una miqueta d'informació sobre el tema de la pobresa energètica, el programa i la intervenció que estem fent a les llars. Doncs us deixem amb el vídeo. El programa Auditories i Intervenció als Habitatges en Situació de Pobresa Energètica és un nou recurs de la Diputació de Barcelona per enfortir les respostes preventives del món local davant el creixement de les situacions de pobresa energètica a la demarcació de Barcelona. Aquest és un programa bianual i transversal, impulsat conjuntament des de Benestar Social, Medi Ambient i Habitatge de la Diputació de Barcelona, que té com a finalitat donar suport als ajuntaments per dur a terme accions preventives davant la pobresa energètica que permetin millorar l'eficiència dels habitatges en situació de vulnerabilitat, reduir-ne les despeses dels subministraments bàsics, electricitat, aigua i gas, capacitar les persones i famílies afectades i millorar la seva qualitat de vida. El programa preveu intervenir en aquelles llars derivades pels municipis i seleccionades entre els usuaris de serveis socials bàsics que ja hagin rebut ajudes per pagar factures. Amb especial atenció a llars amb infants, gent gran i persones dependents. La intervenció consta de dues visites al domicili. En la primera hi van un tècnic especialitzat en eficiència energètica i un altre en inclusió social. Es du a terme una auditoria energètica en la qual s'instal·len aparells de monitoratge de consums elèctrics, s'analitzen factures i hàbits de consum i es recullen dades sociolaborals i de percepció de la salut de les persones que hi viuen. En la segona, s'instal·len elements per millorar l'eficiència energètica, com ara bombetes de baix consum, temporitzadors o regletes amb interruptor. Es donen consells pràctics sobre consum eficient i es fa un assessorament personalitzat sobre les possibilitats d'optimitzar les condicions de contractació dels subministraments. També es fan tràmits amb les companyies subministradores i, si s'escau, es demana el bo social o canvis de tarifa. El programa també preveu una sessió de formació grupal a les persones beneficiàries en què es tracten temes de comportament tèrmic de la llar, anàlisi de factures i coneixement dels drets dels consumidors. Per posar en marxa aquest programa, s'han dut a terme 6 proves pilot pel territori, en les quals s'ha intervingut en 170 domicilis, s'han instal·lat 826 elements de millora de l'eficiència energètica, s'han tramitat bons socials i canvis de tarifa. En termes econòmics, s'ha aconseguit un estalvi en subministraments de 300 euros anuals de mitjana i un estalvi energètic d'uns 650 kW anuals per llar. A partir d'aquestes experiències, s'ha pogut deduir l'estalvi energètic que resultarà de la intervenció als 4.000 habitatges previstos en el programa, amb una reducció d'emissions de CO2 prevista de 630 tones anuals, equivalent al consum anual de gairebé 200 llars. Bé. Us passem doncs a comentar una miqueta... El programa Auditories i Intervenció. Us tornem a passar el vídeo. Bé, doncs tenim una petita presentació per explicar-vos el programa, que esperem que ara ens el posin en pantalla. D'acord. Bé. On estaven?
Bé, doncs comencem. Us expliquem aquest programa d'auditories i intervencions, un programa transversal dintre la casa, en el que estem participant des de tres àmbits, des de benestar social, des d'habitatge i des de medi ambient. Bé, us farem una petita presentació en quatre blocs que ens hem repartit entre els companys i, si un cas, comencem per aquest primer, que us situarà una miqueta en el que és el marc de la pobresa energètica. Bé, comentar una miqueta sobre el concepte. Nosaltres parlem de pobresa energètica, evidentment és una vessant de la pobresa, vull dir, començar a posar cognoms a la pobresa, doncs, tampoc fins a cert punt és massa correcte, però en tot cas, separar, desvincular pobresa energètica de pobresa, tot i que hi hagi temes que ho facin més crítics, sí que ens permet tres coses que ens semblen interessants a nosaltres en el que és tot el programa d'atenció a les persones. Un és visibilitzar la problemàtica que s'està generant a les llars, l'altre és sensibilitzar a tota la ciutadania en general i a les institucions i a les empreses sobre la situació que s'està generant, i un darrer eix que seria el d'actuar, no? D'intervenir, de fer una actuació, doncs, directa que tingui impacte en les llars i les persones. Quan parlem de pobresa energètica, doncs, tenim a Catalunya aprovada una llei de mesures urgents, en tot cas dir que considerem com a pobre energètic la dificultat o incapacitat de mantenir un habitatge a una temperatura de confort adequada, o la dificultat o incapacitat per fer front al pagament de les factures dels subministraments. Quan parlem de subministraments o d'energia, estem parlant de tres àmbits, d'electricitat, de gas i d'aigua. Per situar-nos una miqueta, dic que segons dades de l'IBAUA, de l'Institut d'Avaluació, doncs, de Catalunya, tenim a Catalunya tenim un càlcul de que un 11% de les llars estan en situació de pobresa energètica, i que per tant estem parlant de que 455.000 persones estan en el llindar de la vulnerabilitat quan parlem d'aspectes energètics. Molt ràpidament, quan parlem de la pobresa energètica, ens trobem que hi hauria tres causes que poden provocar o agreujar més o menys aquesta situació. Una és l'estat de l'habitatge, l'eficiència, la demanda energètica que té l'habitatge, el cost de l'energia, que en el nostre país, aquí a Catalunya, doncs és força elevat, i en darrer cas també tenim un tercer bloc, que tot és el tema de la renda familiar i de la situació personal de les famílies, el tema econòmic. Per fer front a tot això, doncs ens recorrem, anem a diferents recursos o mesures per fer-hi front. En el cas de l'habitatge, doncs, evidentment, mesures d'eficiència energètica. En el cas, doncs, econòmic de les famílies, la transferència de rendes. En aquest cas sí que Catalunya té la renda garantida, la de garantia aprovada i començar a implementar aquest recentment aquestes darreres setmanes. I després també tenim tot el tema de les tarifes socials i dels ajuts socials que hi ha per fer front als costos de l'energia, des del bo social en el cas elèctric, o tot el tema dels trams i cànons socials en el cas del subministrament d'aigua. Aquí, doncs, molt ràpidament dic que ens trobem que mentre tenim situacions d'atur, taxa Europa és una taxa de risc de pobresa a nivell europeu, però que en aquest cas és la dada d'aquí de l'Estat, o temes de pus de pobresa, que mentre totes aquestes taxes estan pujant, ens trobem per altra banda en una situació de crisi on el poder adquisitiu de les famílies o els expedients de les rendes d'inserció, doncs, també està reduint el nombre de persones que estem atenent. Per tant, doncs, tenim dues direccions així una mica contradictòries. Després ara tenim que passar molt ràpidament unes dades de gràfiques així per situar-nos. Ens trobem, doncs, que mentre els salaris o poder adquisitiu de les famílies està baixant o s'està estabilitzant, per altra banda, doncs, tot el que és el poder del preu dels costos de la vida i de l'energia estan pujant, i per tant tenim una pèrdua de poder adquisitiu que encara està agreujant o fent més crítica la situació de pobresa a les llars. Ens trobem també amb uns habitatges, amb un parc d'habitatge que està envellit, que les regulacions, doncs, més ambientals o de temes tèrmics, doncs, són molt més recents, o hi ha una certificació energètica a les llars, però que en tot cas només és de compliment informatiu quan es ven o es lloga una llar, però que en tot cas no obliga a més. I per tant, doncs, tenim un càlcul de que l'estat espanyol més d'un 50% de tot el parc d'habitatges està
en situació, o sigui, no està concebut des de punts de vista d'eficiència. Els costos de l'energia també dintre del marc europeu, tant d'electricitat com d'aigua, ens trobem que l'estat espanyol és on és més car i molt per sobre de la mitjana europea. I per tant, la situació de vulnerabilitat, ens trobem que mentre els ingressos estan a la part baixa, ens trobem que la despesa de l'habitatge està molt per sobre. I després entraria la situació de vulnerabilitat de les persones, no? Que és multifactorial, des de temes d'exclusió social, el que és la pròpia trajectòria de vida de les persones de les llars i la seva situació laboral, vull dir, també el confort de les llars o l'accés a subministres elèctrics en cas de persones dependents, doncs també té, o l'angoixa de poder pagar les factures i la despesa elèctrica, doncs està generant problemes de salut a les persones. Llavors ja, i acabo jo aquesta part introductòria, ens trobem que per fer front a tota aquesta problemàtica o a tot aquest context del que és la pobresa energètica i les situacions de vulnerabilitat, tenim unes mesures per fer-hi front que són correctives, que són les ajudes econòmiques per pagar la despesa o els costos dels subministraments d'energia, però que en tot cas això genera una cronicitat, no resol el problema. No, si anem pagant les factures indefinidament, doncs anirem sempre en el mateix i que per tant doncs hem de passar una intervenció més preventiva i més d'impacte sobre la problemàtica, des de temes de sensibilitzar, diagnosticar, assessorar a les persones i capacitar-les per poder gestionar millor doncs els seus consums, la millora dels edificis, aprofitament de les renovables, etc. I és en el marc de tot aquest plantejament que el que fem és posar en marxa des d'aquest any, des d'aquest passat mes de març, el programa d'auditories a les llars. Us deixo amb l'Ània. Hola, bon dia. Jo us faré un repàs del programa perquè ens tornem a situar una mica i veiem, vist que entenem per pobresa, com des de la Diputació actuem en aquest programa, no? És un programa transversal que està executant el catàleg de serveis de la Diputació del 2016. Estem parlant del primer any d'un pressupost de 516.000 euros i estem intervenint en 1.600 llars vulnerables en el període 2016-2017. Recuperant les actuacions preventives que s'han vist que són necessàries, els objectius del programa són aquests, no? Reduir els costos de subministraments, de llum, gas i aigua, millorar l'eficiència energètica, els hàbits de consum i el confort de les llars. També ens trobem que són llars que gent que el confort que tenen segurament no és el mínim que haurien de tenir i, per tant, aquí intentem millorar. Recollir indicadors pel diagnòstic social i de salut en relació a la vulnerabilitat energètica i la captació d'usuaris i usuàries en la gestió de subministres. També ens trobem que són gent que a nivell de facturacions i tot aquest tema doncs no el dominen massa i, per tant, és un ajut a millorar en aquest tema de la facturació. Els punts claus del programa. Ens trobem amb una actuació preventiva, per tant, intentem anar i ser preventius, no anar a posteriori, sinó abans de que l'actuació sigui massa tard. És un programa transversal, per tant, estem actuant des de les persones, des dels habitatges i des del tema de medi ambient. És una intervenció individualitzada en el municipi, en el domicili, és a dir, anem a les cases, parlem amb la gent, veiem les llars, apoderem a la gent, beneficiària en aquest cas, és a dir, els donem formació, els assessorarem i, per tant, és un programa que està molt a prop de la gent. I per acabar també fem una avaluació d'impacte en col·laboració amb la universitat de cara a veure com ha funcionat aquest primer any i mirar com es pot millorar el programa. Quines actuacions es fan des del programa? Hi ha l'auditoria energètica, estem parlant que instal·lem elements per la millora d'eficiència en les cases, donem consells al domicili per millorar els hàbits de consum, fem formació grupal i guia a les persones, tramitem tarifes, és a dir, les empreses que fan el programa, si es veu la possibilitat de fer canvis de tarifes, els hi proposem a les llars i s'executen, i detectem intervencions d'un abast més enllà del que fem ara, o sigui, de pensar en actuacions a més a futur. Aquest programa transversal és un concurs que està dividit en 6 lots, repartits per les comarques de la província de Barcelona. Són 1.600 auditories, estan repartides entre medi ambient, acció social i habitatge, i hi ha diferents empreses que l'estan executant. Un repàs del que dèiem, no? Les visites que es fan a domicili són dues. Una primera visita es fa a l'auditoria, s'instal·len aparells de mesura per veure realment quins consums tenen aquelles llars.
es fa una anàlisi de les factures que tenen i es donen hàbits de consum, s'expliquen hàbits de consum que siguin correctes. Es fa un diagnòstic social i de percepció de salut. Aquesta primera visita la fa un tècnic especialista en eficiència energètica i un tècnic d'intervenció social. La segona visita, que en principi està prevista fer-la amb 15 dies de diferència, s'instal·len elements de baix cost amb eficiència energètica, estem parlant de bombetes, de reductors de consums, de rivets, de diferents elements, de regletes, perquè la llar ja tingui una sèrie d'elements que li permeti ja reduir consums. Es donen consells sobre hàbits de consum energètic i s'identifiquen aquestes actuacions que poden ser més llarg termini. Durant el programa es fa un acompanyament amb serveis socials amb els ajuntaments, si es creu necessari o oportú. Es realitzen els tràmits per fer els canvis de contractes en les facturacions. Es fa la formació grupal, que el que s'intenta és que agrupant per entre 20 i 30 persones, doncs explicar-los una mica tot el que s'ha fet i què han de fer per veure que les factures són correctes i que estan bé. I es fan informes dels habitatges. Tot aquest programa, una mica com al final, quins documents n'obtindrem, així de forma molt pràctica. Hi haurà un informe per cada llar, hi haurà un informe per cada ens local, és a dir, estem treballant amb 212 ajuntaments i cada ajuntament tindrà el seu propi informe que donarà resposta a totes les llars que s'han fet en aquell municipi, i un informe global de la intervenció. Això és el que fan les empreses que hem contractat, ens ho lliuren a nosaltres, ho lliurem a l'ajuntament, tant els informes individuals com els de cada municipi, i fem l'avaluació. I els ens locals, la idea és que ells donin aquests informes a cada llar beneficiària, perquè sempre aquestes llars venen des de serveis socials dels ajuntaments. L'avaluació que tenim prevista per al programa l'estem fent conjuntament amb la Universitat Pompeu Fabra, i la idea és que ens analitzin la validesa del programa, interpretin els resultats de la intervenció i dissenyin l'avaluació d'impacte aquest primer any que estem executant. Això ens ho faran fent un informe de pobresa energètica amb intensitat i oportunitats del programa, informe de resultats i del procés, planificar l'avaluació d'impacte i les pautes professionals recollida de dades de diagnosi. És un programa que recull moltíssimes dades de diferents àmbits de nivell social, salut i del parc d'habitatge, i també la idea és mirar a veure com totes aquestes dades com es poden treballar i com les utilitzem posteriorment. I en temes d'I+D, doncs, a valorar l'interès del programa en l'àmbit d'intervenció de la recerca i de la innovació, la validesa de la intervenció i els efectes que tingui la pobresa energètica en l'àmbit social i de la salut. Creiem que és interessant a nivell transversal aquesta capacitat de poder treballar en els tres potes de la pobresa energètica, no? Tant des de l'àmbit de l'habitatge com de l'àmbit dels consums a nivell de medi ambient i com amb les persones. No, no entenem treballar això sense el conjunt de les tres potes. Materials que us hem portat, si voleu veure, tenim la guia de suport de gestió energètica més pensada per la gent de serveis socials per poder donar suport a aquestes persones vulnerables. I també tenim el tríptic, que aquest el donem a les cases quan anem, també on ja n'explica quins hàbits de consum són els més adequats per millorar el tema de la pobresa energètica. Tot seguit us passo un Pau, que us explicarà el tema dels usos i recursos tecnològics. Hola, bon dia. Bueno, i ara, conjuntament amb la Sílvia, que és una companya també de Medi Ambient, amb mi. Hola, ara sí? Sí. Pues el que us deia, jo us explicaré conjuntament amb la Sílvia la tecnologia que estem fent servir per complementar o per poder fer el seguiment de la feina que anem fent. I fonamentalment estem fent servir certa tecnologia per treballar en tres qüestions. Una base de dades per recollir tota la informació que anem generant en el que és la feina que anem fent amb aquestes 1.600 auditories en 212 ajuntaments, és a dir, estem manejant molta informació i estem buscant una eina, o hem elaborat una eina que ens permet fer-ne una bona explotació, un bon seguiment, etc. Després també treballem en programari homologat que ens permet calcular el que és l'eficiència energètica dels edificis o de les llars on estem intervenint. Aquest punt és interessant perquè ens permet fer hipòtesis sobre si coincideix que en aquells casos, en aquelles cases on les persones que hi viuen tenen certa dificultat en pagar les factures, coincideix a més amb que són les menys eficients, amb la qual diguem-ne estem retroalimentant el problema. Això també estem treballant sobre tot això per veure si es compleix o no.
i finalment tota una sèrie d'aparells que instal·lem amb les IAs per fer un monitoratge de quin és el consum energètic. I això ens permet pues, anar veient quines són les pautes de consum i a partir d'aquí poder millorar amb el nostre assessorament a les persones que estan participant en aquest programa. En quant al tema de la base de dades, bueno, al final és una base de dades i un aplicatiu que permet anar recollint informació a les IARs a mesura que es fa servir, es va desenvolupant les intervencions. Com us deia, la idea és que hi ha 1.600 auditories, 212 ajuntaments, és a dir, hi ha una massa de gent molt gran amb la que s'està treballant, per tant estem generant molta informació i és veure doncs, com podem gestionar millor tot això i com podem fer-ne el millor seguiment i també anar traient idees de quina ha de ser la continuïtat que donem a tot aquest projecte. Bàsicament, durant la primera intervenció ja ho hem comentat un parell de vegades, que la primera visita que es fa a aquest tècnic especialista en temes socials i aquest tècnic especialista en temes energètics es desenvolupa o es passa una enquesta a les persones de les IARs que estan participant en aquest projecte, amb els quals se recullen una sèrie de dades, dades socials, dades de salut, estat de l'habitatge, hàbits de consum, etc. Tota aquesta informació que anem recollint doncs, bueno, serà el que ens anirà marcant l'assessorament que anem donant a les persones per tal que puguin o disminuir el seu consum energètic o millorar el seu confort, en, depenent dels casos, el seu confort energètic. El segon tema que treballaríem també és que estem utilitzant programari homologat de qualificació energètica. Aquí el del que es tracta, fonamentalment treballem amb aquests programes, o C36 o CERMA, són programes homologats també pels ministeris, i aquí del que es tracta fonamentalment és de veure quina és la qualitat de l'habitatge a nivell constructiu i a nivell de tèrmic. Llavors, a partir d'aquí, aquest tipus de programari s'hi pot accedir online o te'l pots descarregar i les persones que estan fent aquestes visites, a mesura que estan fent l'especialista tècnic en temes energètics, a mesura que està fent la visita, doncs es pot anar fixant amb tots els temes que tenen a veure amb la qualitat energètica de l'equipament, de l'edifici, perdó. I a partir d'aquí se podem treure conclusions de si estem en un edifici molt eficient o molt poc eficient. Això està també en línia o en relació amb el que és la lletra energètica, no? O una A o una G, o molt eficient o molt poc eficient. A partir d'aquí, doncs el que us comentava, podrem fer un paral·lelisme de si coincideix de que les llars que tenen certes dificultats per pagar les seves factures són també llars antigues, moltes vegades, que tenen una poca qualificació a nivell energètic. Després, el tercer punt amb el que estem treballant és que amb aquests aparells de monitoratge energètic són uns aparells que instal·lem en les IARs que estan participant en el projecte. Ara la Sílvia us explicarà més les particularitats de funcionament d'aquests aparells, però al final, què és el que volem saber amb aquests aparells? Doncs volem saber com s'està consumint energia a les IARs i... bueno, en quin temps, no? Antigament o fins abans d'aquest aparell podíem saber quanta energia s'estava consumint mirant factures, però ara podem saber com s'està consumint. Hola, bon dia a tots. Bueno, jo us parlaré d'un tema molt, molt, molt específic, que és just doncs, aquests aparells de monitoratge, que són els que hem instal·lat doncs, en aquestes llars en les quals estem fent les auditories. És un tema molt, molt concret. Al mercat existeixen diverses marques, no sé si ho coneixeu, però bueno, existeixen diverses marques per poder monitoritzar els consums elèctrics domèstics. D'acord? Nosaltres en aquestes auditories treballem amb una d'aquestes marques, tot i que totes més o menys t'ofereixen més o menys les mateixes prestacions i funcionen de la mateixa manera. Jo us explico ara com funciona doncs, el que estem fent servir nosaltres. Una mica doncs, els components que té aquest aparell. Són bàsicament una pantalla en la qual doncs, tu pots visualitzar quins són els consums que estàs tenint a la teva llar de manera instantània. És a dir, el que et marca bàsicament és la potència instantània que tu estàs consumint en aquell moment. Val? Per altra banda tenim el que és el transmissor, d'acord? Que seria doncs, aquest aparell d'aquí. Aquest transmissor es col·loca junt al quadre elèctric, val?
i se li connecten el que són unes pinces amperimètriques. Val? Aquestes pinces amperimètriques es col·loquen directament a el que són doncs, els cables de fase del teu quadre elèctric. Aquests aparells permeten monitoritzar escomeses monofàsiques o escomeses trifàsiques, és a dir, pots posar fins a un màxim de 3 pinces amperimètriques, d'acord? En funció doncs, si el teu subministrament és monofàsic o trifàsic. Val? El que fan aquestes pinces bàsicament és anar llegint la intensitat que va circulant diguéssim, pels cables de fase de casa teva. Val? Aquesta informació arriba al transmissor i el transmissor via ràdio envia la informació doncs, en aquesta pantalla que és on l'usuari pot visualitzar els seus consums. D'altra banda, aquests aparells ara ja han incorporat també un nou component que seria doncs, el que és el mòdul d'internet, val? O hub o passarel·la, o... que seria doncs, aquesta caixeta d'aquí, la qual doncs, va connectada doncs, a través d'un cable LAN normal RJ45 a el que és, per una banda es connecta doncs, a la caixeta i per l'altra banda es connecta el que és el mòdul o el modem, perdoneu, el router de casa teva en una sortida, en un port Ethernet del router de domèstic. Val? Gràcies doncs, a aquest aparell el que podem és no només visualitzar les dades a través de la pantalla, sinó doncs, enviar totes aquestes dades en un programa, en un software al núvol, el qual doncs, va recollint tota aquesta informació. Aquest programa, en el cas de l'aparell que nosaltres estem utilitzant, és gratuït, val? I et permet doncs, això, anar guardant diguéssim, totes aquestes dades, et fa gràfiques, et fa comparatives i a més et permet exportar tota aquesta informació a Excel perquè tu puguis fer doncs, el tractament que consideris oportú. Aquests serien els components de l'aparell. Llavors, algunes de les característiques que té aquest aparell. Són aparells que són pensats per ús domèstic. Val? Aleshores, són aparells que són fàcils d'instal·lar, tot i que has d'anar a tocar quadre elèctric, i això mai fa gaire gràcia, no és necessari que hi hagi doncs, un instal·lador homologat que t'instal·li aquests aparells, sinó que, si sou una mica atrevits, ho podríeu fer vosaltres mateixos. Val? Per què dic això? És domèstic, també. Aquest aparell, el que dic és domèstic. Per tant, no és un aparell que té... No és com un analitzador de xarxa, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, no té la precisió d'un analitzador de xarxa, perquè bàsicament, com us he comentat, té aquestes pinces amperimètriques que el que fa és anar mesurant la intensitat que va passant pel quadre de fase, però el voltatge no el té en compte. Aquí aquest aparell no té en compte les variacions de voltatge que hi ha a la xarxa elèctrica, val? Sinó que el voltatge queda fix. Val? Tu el pots fixar doncs, prèviament a instal·lar-lo. Altres característiques que considerem que són importants i més per aquest programa que estem fent. És un monitor portàtil sense cables, és a dir, funciona amb piles. Per tant, no depèn, diguéssim, de tenir un endoll, d'acord? I això et permet també, doncs, bueno, tu la pantalla la pots agafar i la pots anar doncs, passejant per casa, no? I a partir d'aquí doncs, engegues una cosa i pots veure, doncs, a veure si puja o no puja el consum, val? I creiem doncs, que per aquest tipus d'intervencions doncs, era una bona cosa. La pantalla, a banda de mostrar el que és la potència instantània, també doncs, ens mostra informació de consum agregat, en quilowatt-hora, cost agregat i emissions de CO2. Val? La distància que pot haver-hi entre el que és el transmissor, aquell que deixàvem a quadre, i la pantalla pot ser fins a 40 metres, per tant, és també molt raonable per a ús domèstic. A nivell de pinces amperimètriques ens permet mesurar fins a 70 amperes. Val? Tenim dos tipus de pinces, unes pinces més petites d'un diàmetre de fins a 12 mil·límetres i unes pinces més grans amb un diàmetre de fins a 19 mil·límetres. Després tenim el software que us comentava, el núvol. Però d'altra banda, un tema molt interessant també d'aquest aparell és que et permet emmagatzemar les dades a dintre de la pantalla. En el cas de que no sigui possible connectar-ho a internet, pots anar emmagatzemant les dades a dintre de la pantalla i després amb un programari en local tu pots descarregar-te aquestes dades i et permet emmagatzemar fins a uns 6 mesos més o menys de dades.
Bé, en principi, més o menys aquestes són les característiques principals de l'aparell. Ha sigut un apunt una mica tecnològic i molt concret. I ara el Pau continua comentant-vos els resultats que es poden obtenir amb la informació que rebem d'aquests aparells. Gràcies, Sílvia. Bueno, pues això que us comentàvem, amb aquests aparells, aquestes són el tipus d'informació, el tipus de gràfiques que en traiem. I bueno, si aquestes són un exemple d'una intervenció que vam fer en un municipi, el vam tenir instal·lat 2 setmanes, i aquestes són les informació que ens donava. Això són les gràfiques que on es veu el consum energètic que està havent-hi en aquestes llars mentre està havent instal·lat aquests aparells. Aquí concretament són 2 setmanes, aquesta fa referència a un dia entre setmana i aquesta fa referència a un dia del cap de setmana. Et marca els quilowatts hora que s'estan consumint, els dies de cada setmana, o en aquest cas les hores de cada dia. Llavors a partir d'aquí pots tenir una informació molt acurada de quina és la corba de consum que s'està havent-hi i pots treure conclusions sobre les quals pots assessorar a les famílies. Pues, per exemple, aquí es veu clar que la gent està dormint i que no hi ha cap consum. Sobre les 7 del matí podem pensar que es desperten i aquí hi ha un increment. Bueno, tenim tot aquest tipus d'informacions i a partir d'aquí pues, també podem detectar si hi ha consums estranys. Si això, en lloc de ser la nit i estigués tot apagat, doncs això estigués disparat, doncs estaríem davant d'una persona que o té molta activitat de nit o es deixa coses enceses. Aquest tipus de coses es poden anar treballant també. A partir d'aquí podem veure, comparar consums entre cap de setmana, consums entre setmana, podem detectar tipus de consums, fantasmes o coses que no se saben per què estan engegades, aquest tipus de qüestions. Llavors, amb la informació que tenim que traiem d'aquest tipus d'anàlisis, amb la informació que traiem també de l'anàlisi de les factures energètiques, podem acabar fent aquest tipus d'informes amb els quals que passem a les persones amb les que hem intervingut en les seves llars i els expliquem o els donem consells sobre com poden optimitzar el que és la seva factura de llum, de gas i d'aigua. I aquí treballem amb dues línies: millorar el confort i, si és possible, reduir el que és la despesa econòmica. Moltes vegades aquesta despesa econòmica no va tant a reduir el gasto d'electricitat o de llum o d'aigua, sinó a ajustar les facturacions que es tenen. Mirar el tema de les potències que es tenen contractades a nivell de llum, veure els cànons de l'aigua, si està realment acurat a el que és el número de persones que viuen a la llar, si es té dret a bonificacions tarifàries, tot aquest tipus de coses. També li donem informació sobre com està l'estat de l'habitatge en funció de l'aplicatiu aquell que hem fet servir, que us he comentat al principi, el C36, i diferents consells de millora. A partir d'aquí, si a més et requereix algun tipus de gestió doncs, per ajustar tarifes i de més amb les companyies energètiques, doncs, també mirem de fer un acompanyament. I bueno, en aquest àmbit de lo que seria ús tecnològic, treballaríem amb aquests 3 aspectes. I ara li passaria una altra vegada la paraula al Ramon perquè acabi de fer-vos un tancament de lo que és la presentació i a quin moment ens trobem. Bé, doncs tornem al principi, tanquem el cercle i us concreto 4 dades sobre l'execució que estem fent del programa. Bé, són dades del programa, com us hem dit, vam començar al mes de març, té un primer període d'execució d'un any, per tant tenim previst acabar aquest primer bloc de 1.600 auditories intervencions en aquests 212 municipis fins al febrer. Hem d'acabar tot el tema de devolució, d'informes, de formació i d'aquí a finals d'any encara s'estan fent les auditories a les llars, les intervencions. Per tant, estem al 8è mes d'execució del programa i tota la informació que tenim doncs, és encara progressiva i és oberta perquè encara estem in itinere ho estem fent. Per tant, en aquests moments estem a 1.438 derivacions fetes per part dels serveis socials municipals, que és una cosa que potser no hem comentat, que tota la gent que està participant en el programa ha estat derivada per part dels serveis socials bàsics de cada municipi. Per tant, ens faltarien 160 derivacions per acabar de gestionar, que segurament a hores d'ara ja són menys perquè són dades de finals d'octubre, de 1 de novembre, per entendre'ns.
D'aquestes 1.400 derivacions, les empreses han entrat ja a 970 llars on s'ha fet ja aquesta primera visita de recollida de dades i d'instal·lació de tots els equips de monitoratge, i s'han executat també ja un total de 774 segones visites, o sigui, aquesta visita posterior als 15 dies. A partir d'aquesta evolució del programa, que és progressiva, per tant no estem al 100% de les dades, però perquè a més hi ha dades que corresponen a una segona visita o també fins i tot a una primera, per tant no estem parlant d'un nombre absolut tancat encara de dades perquè no les tenim, i per tant són molt provisionals i que l'únic que fan és mostrar-nos la tendència en aquests moments d'on estem trobant. Hem intentat fer per aquesta presentació donar-vos algunes de les dades de l'estat d'aquesta execució. Tenim tres blocs, no? Tenim dades, insisteixo, que són parcials i molt arrodonides per tenir una visió global i una tendència cap on estem anant. Ens estem trobant que estem fent una intervenció amb 75% de les llars és gent d'aquí catalana o de l'estat espanyol, i com 25% és de procedència estrangera, que això ens marcaria una mica aquests estigmes de que les intervencions només es fan per certa població, doncs aquí queda demostrat que no és el cas. Estem trobant que de les unitats familiars dels habitatges on estem incidint, hi ha un 35% dels casos que estem fent auditories en llars de famílies nombroses, i també un 15% de llars de persones que viuen soles, majoritàriament gent gran. A nivell sociolaboral, un 40% de persones en situació d'atur. Són dades que de moment només han pogut explotar a nivell de la persona entrevistada, titular de l'habitatge. Evidentment, en una llar hi pot haver-hi més gent en aquesta situació, però per tant estaríem que del representant de cada una de les llars, de la persona que ha atès l'auditoria, que hem entrevistat, un 40% està en situació d'atur, un 15% de les persones són jubilades i un 10% doncs té algun tipus d'incapacitat reconeguda. També hem començat a recollir dades del que és el parc d'habitatges, una miqueta el que hem estat comentant abans. Dir que tenim majoritàriament totes les llars on estem fent la intervenció, per tant ens reafirma aquest punt de vulnerabilitat d'un parc d'habitatges més deteriorat. Estem amb un 70% d'antiguitat d'habitatges anteriors a l'any 81, un 20% entre el 81 i el 2007 i un 8% que és habitatge nou. La diferenciació aquesta d'anys ve una miqueta per les regulacions de les normatives i lleis sobre temes de construcció i de criteris d'eficiència energètica a les llars, etc. Per tant, ens marquen una miqueta quin és el parc que està més preparat o menys en base a aquestes regulacions. I en quant a l'eficiència energètica, sí que ens trobem que un 10% de les llars doncs estan en bona, molt bona situació, que un 45%, prop de la meitat, doncs estan en una situació doncs estàndard, normal, i que sí que tenim un nombre molt significatiu d'un 45% de les llars que estan en una situació precària de confortabilitat de la llar i de valoració energètica. Vull dir, estem parlant ja de, pels qui conegueu una miqueta el tema de les classificacions energètiques, doncs estem parlant ja de ES, F, DEF. No? I finalment hi ha l'última pantalla, perquè és el que estem intervenint en temes d'energia, i des d'una miqueta també hem fet tres pantallassos de dades dels tres àmbits en els que estem intervenint en el programa, el de les persones, o de les cases i tot el tema dels consums i del consum energètic i de la renovació. No? En tema elèctric ens estem trobant que en un 30% de les llars que hem intervingut se'ls ha recomanat fer un canvi de companyia, se'ls ha gestionat un canvi de companyia elèctrica. Majoritàriament aquests canvis es fan per poder facilitar després accés a altres serveis. Com poder ajustar tarifes a les de preu d'últim recurs, que se'n diu, que són les que estan més regulades i que a la pràctica acaben sent les que més estabilitat tenen per davant de totes aquestes grans ofertes que estan fent de descomptes i de tarifes planes, etc. En un 30% de les llars estem fent canvis de potència, estem baixant les potències, la gent tenim a les llars potències molt més elevades del que es necessiten, que a vegades dius, bueno, per si un cas, però aquest per si un cas vol dir que cada mes estem pagant uns diners
per tenir una capacitat de consum que realment no necessitem i, per tant, són una font susceptible d'estalvi. I també ens hem trobat que en un 40% de les llars on hem fet l'auditoria els hi hem tramitat la gestió del bo social, que és un descompte que fins ara era d'un 25% sobre el cost de la facturació, però que en tot cas també ara, recentment, d'aquest mes passat, tenim en vigor ja un nou reglament que pot establir descomptes del 25% i fins al 40% de bonificació en els costos de consum elèctric, que en el cas de les famílies en situació de vulnerabilitat és molt important. En quant al gas, un 25% s'han fet també canvis de companyia per portar-les a distribuïdores on es pugui accedir a les tarifes d'últim recurs, que també, igual que l'electricitat, són les que estan més estabilitzades en quant a preus, i en un 10%, aquí ho hem marcat perquè ens sembla significatiu, que ha sigut de supressió de serveis extres que les companyies estan aplicant o que a vegades en tema d'ofertes doncs els hi ofereixen un 10% amb el descompte de manteniment, però després t'acaben cobrant el doble per aquest servei de manteniment que normalment no és necessari si la instal·lació està en condicions. Finalment, també en el que és el subministrament d'aigua, que seria els tres subministres doncs, en els que hi tenim més incidència, en un 15% dels casos han fet ajustos de tarifa en funció de la gent que viu a les llars i que per tant ja marca uns preus amb la taxació dels preus de l'aigua, i també en un 35% dels casos que s'ha fet és gestionar de la part del cànon de l'aigua que està establert, també té establert uns costos socials en funció de la gent, del nombre de persones que viuen les famílies o de la seva situació personal. Amb aquesta radiografia així ràpida i que recordo està agafada de tendència de per on ens estan apuntant totes les dades que estem recollint, però que fins encara tardarem 4 mesos a tenir dades definitives, acabaríem la presentació aquesta donant-vos a conèixer una miqueta el que és aquest programa d'intervenció d'auditories a les llars. Per part nostra res més, en tot cas si algú té alguna pregunta que desitgi fer, algun dubte o alguna cosa que a veure si som capaços de respondre-ho, i aprofitar també en nom dels meus companys i de la Diputació doncs, la vostra presència aquí. Gràcies, Ramon. Bé, entès pels aplaudiments que no hi ha cap pregunta, no? Bé, doncs fem una parada. A la una tornarem amb una sessió dedicada a la mobilitat, en aquest cas per parlar d'una app d'aparcament i càrrega de vehicle elèctric unificada. Per tant, ens veiem aquí a la una. Gràcies.